El que teníem ganes era de, si bé a les festes d'altura sempre hi ha hagut activitat familiar, infantil, teníem ganes d'establir un lloc de referència. Volíem que la gent sabés que hi ha un lloc on cada tarda hi haurà activitat per al públic familiar i infantil i que la gent s'aproximi aquí i sàpiga que es trobarà activitat una mica independentment de quina serà aquesta activitat, que evidentment està en el programa i és a tot arreu. Però així com la gent se'n va a la plaça Major a veure quin és el grup que toca i sap més o menys que s'hi pot trobar o en el Firal, doncs volíem que aquest fos un espai on la gent amb família hi vingués i s'hi trobés doncs, els tallers, el circ, els concerts, el que sigui que hi estiguem fent. Volíem que fos un espai cèntric, perquè és la idea que tenim amb tot el que passa a les festes, que sigui cèntric, que sigui gratuït. Llavors, no podia ser un dels espais que ja utilitzem normalment per fer-hi altres actes, especialment perquè els concerts necessiten d'unes proves de so i d'un preparament tècnic que no ens permetia ocupar-ho a la tarda. Llavors vam decidir que aquest és un espai prou cèntric, prou recollit alhora, fàcil de controlar, sobretot si vens amb els més petits de casa, i que alhora és aquí mateix, a tocar els altres escenaris i els altres punts de festes. Llavors van decidir aquí. Com veieu avui és un lloc molt assolellat, per tant hi tindrem muntada una carpa prou grossa, perquè a més ens calia que fos un espai prou gran perquè quan fem el final de la cercavila infantil o el concert que hi sol haver tot darrere, s'hi amuntega moltíssima gent. Llavors volíem que fos un espai que pogués acollir tothom amb una certa comoditat. Ja ens ha dit el nom, es dirà Caricatura, crec que s'entén perfectament. I llavors teníem l'espai, teníem el nom, però ens faltava un logo. I en Tavi ens va fer aquest dibuix, que ens explicaràs una mica el que significa. Bàsicament vaig pensar, com és molt fàcil que penses, amb la faràndula. Com que en la faràndula, en la colla dels cabeçuts, hi ha el cabeçut petit, que es diferencia perquè realment té una cara com més de nen i sol portar algun ballador baixet perquè se li doni més la connotació de que és el petit de la colla, doncs bueno, una mica vaig fer servir el que podria ser aquest cabeçut, que a la vegada agafa un dels cavallets per una mica fer el barrig-barreig de la faràndula principal que tenim més divertida, no? I bé, s'ha encerclat com una mica per simbolitzar el que és aquest espai, no? És un cercle que a dintre hi ha tot de confeti, que dona una mica aquesta impressió de festa, d'alegria, que és el que expressa el personatge en si.